El període de fitxatges és un dels moments favorits dels seguidors de l'esport. Un clar exemple és el draft de l'NBA, on els equips elegeixen el seu nou jove jugador segons el rànquing a la lliga i el rànquing del jugador. És a dir, el pitjor equip elegeix primer agafant avantatge dels altres equips. Els americans ho saben fer molt bé per portar l'espectacle a qualsevol àmbit. Anant al futbol, que és el que ens pertoca, és durant els mesos d'estiu quan el mercato bull. Des de principis de juliol fins a finals d'agost és quan es traspassen i es contracten jugadors. I és quan els desitjos, il·lusions o el hype, com diuen els anglosaxons, estan a flor de pell. Antigament, vull dir abans de les xarxes socials, l'única manera d'estar assabentat de les darreres notícies eren els diaris, que sortien al matí, les notícies cada hora a la ràdio o els programes esportius de la tarda o la nit. Això ara ha canviat. Informació al segon, per Twitter o a les webs dels diaris, programes a Twitch o YouTube, persecució dels agents dels jugadors o directius, Operació Jaula de Gigantes, seguiment de reunions a restaurants, un altre tipus d'espectacle que està bé, però que porta que, com ja va passar amb Messi, i ara sembla que tornarà a passar, et puja la il·lusió d'un possible fitxatge i quan no es materialitza et baixa de cop i et porta a la merda absoluta. Avui parlarem del mercato, de com les xarxes han canviat el paradigma de la informació i sobretot del hype. Benvingudes i benvinguts al Corner, un podcast sobre el Barça en català. Com deia a la introducció, els mesos de mercato són un dels moments més emocionants. La possible arribada de nous fitxatges, qui té el millor jugador, per quin preu l'han aconseguit. Abans de les xarxes socials no hi havia aquesta necessitat, aquest neguit que sembla que ens va la vida de saber si ja ha signat el nou jugador, quants anys vindrà, quin sou tindrà o si ha passat la revisió mèdica. Ens han creat aquesta necessitat, com la necessitat igual de pujar fotos a Instagram per fer creure a la resta del món que són molt guais, o fer servir la intel·ligència artificial perquè ens faci coses que nosaltres no sabem fer i així fer creure a la gent que sí ho sabem fer. El que vinc a dir és que no crec que sigui saludable estar tan obsessionats amb un tema que al final és un divertimento. El futbol és un esport maquíssim, però que s'ha de dosificar. A grans dosis pot comportar greus problemes. És com si mengéssim moltes hamburgueses o molt gelat. Al final ens faria mal la panxa. Avui toca parlar del hype perquè portem una setmana gairebé on molts estem pendents, jo m'incloc, del fitxatge del que sembla ser el nou Messi del futbol. I l'hem de tenir. És un noi turc de nom Arda Güler que fins fa res no sabia ni qui era ningú i del que ningú ha vist cap vídeo o imatge més enllà dels highlights que han posat els diaris a les seves webs o veiem a Twitter. Doncs bé, no sabeu la que s'ha liat amb el nano. Primer, ens assabentem del viatge de Deco a Turquia per negociar el fitxatge. Llavors s'obre la porta de Twitter. Aposta personal de Deco, fa una setmana tanca Víctor Roque i ara per Arda Güler, qui deia que Deco venia a cobrar comissions, el noi és molt talentós, treu molt bé els córners, dribla, remata bé, l'hem de fitxar ara perquè si no d'aquí 2 anys valdrà 80 milions. I també hi ha els altres que diuen 1.000 milions per un nano que juga a una lliga menor, que com es nota que estem on estem, que no tenim calés, que ens fa falta un lateral dret. Bé, a dia 5 de juliol encara no sabem si vindrà o no, però el més segur és que acabi fitxant per al Madrid. Diuen que donen més calés i la possibilitat de jugar amb ells, que es veu que el Barça el que volia fer és deixar cedir-lo una temporada més al seu club, al Fenerbahçe, però que es veu que ell vol jugar a un club gran i vol jugar allà. I llavors tornem a sentir els aficionats a Twitter, que si Rafinha, Lewandowski, Koundé o Christensen van venir, tot i que es sabés també al minut a minut de les seves negociacions, per tant Güler és que no vol venir al Barça. Uns altres diuen que avui el drama és Güler, un jugador que hem vist jugar 0 minuts. Jo, sincerament, em quedo i opino gairebé el mateix que el meu estimat David Aparicio, Banquilleros, on deia que fa 15 dies ningú coneixia Arda Güler, i és veritat, que ens hem de quedar amb els fitxatges que ja hem fet, Gundogan, Íñigo Martínez, que avui l'han oficialitzat, i Vitor Roque, que espero que en els pròxims dies també s'oficialitzi,
que el club està en un moment de màxima debilitat i no podem competir en segons quines propostes, que el nostre projecte top jove és Lamine Yamal, que aquests jugadors joves són molt difícil donar-li minuts, tenim l'exemple de Pablo Torre, que cada any surten molts jugadors joves talentosos però que molts pocs arriben a l'èlit, i finalment apunta que retransmetre els fitxatges en plena fase de negociació no és acertat, i menys quan hi ha més clubs top interessats. Jo afegiria el que deia Cruyff en aquests casos. El que dubti de jugar al Barça ja no ens serveix. Les xarxes, la immediatesa, el voler saber ara, fa pujar el hype fins a nivells estratosfèrics, fins que una mala notícia fa que de cop caigui en barrena sense paracaigudes ni control. Sembla que no tenim paciència i, de fet, tot just anuncia un nou jugador en volem un altre, i aquest nou fitxatge ja no ens importa. No gaudim mai del moment, no ho assaborim, no ho tenim mai prou. Jo ja fa temps que aquest circ o show del Mercato me'l prenc com un divertimento. M'omple estones buides del dia, com l'hora de fer el dinar o el sopar, però sempre intento que no em condicioni ni m'impedeixi fer el que vull fer. L'obsessió no és bona i, com dèiem a l'inici, tot el que puja, baixa, ja sigui per la gravetat o perquè al final no arriba aquella estrella. Doncs això és tot. Recordeu que us podeu subscriure al podcast per ser notificats sobre nous episodis de l'actualitat blaugrana i el món del Barça. I vinga, culers, que no tindrem un nou somni turc, però tindrem segurament Antigrinyo, Seny, Piticollons i visca el Barça!